Hola, en aquest octubre intentaré explicar quines són les diferències abismals entre el projecte processista i el projecte independentista. Les diferències absolutament enormes de destí, d'objectiu entre el processisme del Sindicat de la Rendició i l'independentisme. Quines són aquestes diferències? Per què s'està donant la confusió enorme que hi ha a Catalunya sobre aquests dos conceptes i per què ens permet interpretar la realitat millor entenent aquest concepte que no pas confonent-los. Primera, què és l'independentisme? L'independentisme és un moviment social que al llarg de la història i al llarg de tot el món ha intentat alliberar les nacions dels estats matriu. Nacions que estan sotmeses, oprimides per estats tercers, intenten alliberar la nació independitzant-la, diguem-ne transformant-la en estats lliures, sobirans i independents. Aquest és l'objectiu que ha tingut l'independentisme català des de sempre. És l'objectiu que té l'independentisme, de fet, arreu del món, en les diferents nacions que es volen independitzar dels seus estats matrius, repressors, diguem-ne com vulgueu. A Catalunya l'independentisme té un projecte clar, definit: expulsar l'estat espanyol de Catalunya, convertir l'estat espanyol en zero a Catalunya i convertir la ara autonomia catalana en un estat lliure, sobirà i independent. Quin és el projecte processista? Quin és el projecte del Sindicat de la Rendició? El Sindicat de la Rendició, amb el seu processisme, no té en absolut aquest objectiu. L'objectiu del Sindicat de la Rendició, l'objectiu del processisme, és un pacte amb Espanya. És un pacte autonòmic amb Espanya. Dins del circuit legal, dins del circuit constitucional espanyol, establir un pacte amb l'Estat dels espanyols per intentar l'encaix de Catalunya dins d'Espanya. En els termes que siguin, en els termes econòmics, polítics, lingüístics, competencials, que s'estableixin aquest pacte. El projecte processista busca un pacte amb l'estat dels espanyols. És el que de fet ha buscat d'alguna manera el catalanisme en tota la seva extensió històrica. Sempre s'ha intentat un encaix polític de Catalunya dins del regne dels espanyols. I aquest és l'objectiu que persegueix el Sindicat de la Rendició. Un projecte polític enfocat sempre, absolutament, en l'encaix de Catalunya dins d'Espanya. És a dir, en la submissió de Catalunya a Espanya. És a dir, en la dependència de Catalunya d'Espanya. Mentre l'independentisme busca la independència del país, el processisme busca la dependència del país, a través d'un pacte impossible amb l'estat dels espanyols. Bàsicament, aquesta és la diferència vital, la diferència d'arrel, la diferència absoluta que hi ha entre l'independentisme, un moviment que vol independitzar la nació, i el processisme, que és l'autonomisme de sempre, que és el catalanisme, de fet, el vell catalanisme fracassat de sempre, que és l'intentar l'encaix amb un estat que l'únic que vol és la desaparició de la Catalunya catalana. El projecte del Sindicat de la Rendició, el projecte autonomista, el projecte processista, que té aquestes tres potes, diguem-ne, aquestes tres sectorials, que són Esquerra Republicana, el Món Convergent i l'ESCUP, busca sempre aquest pacte. Per això la rendició de l'octubre del 2017. Per això aquests 2 anys d'inacció independentista al Parlament i al Govern de Catalunya. Per això ara aquest pacte amb els socialistes espanyols. Per això una dècada sencera d'intentar mobilitzar la gent cap a un independentisme fake que només es troba una derrota rere l'altra. El processisme l'únic que vol és cremar totes les etapes independentistes, tots els graons independentistes, cremar totes les eines independentistes, la declaració d'independència, el referèndum d'independència, tot això intenta cremar-ho per intentar aprimar les vies d'escapament de l'independentisme i retornar al camí que ell vol traçar, el processisme, el Sindicat de la Rendició, el pacte amb Espanya. De fet, és un projecte legítim. Que Esquerra Republicana, que el Món Convergent i que l'ESCUP estiguin defensant un encaix amb Espanya, que estiguin defensant una Catalunya autonòmica sotmesa i dependent d'Espanya, és un projecte legítim. És un projecte polític legítim, ho poden defensar. Però que es presentin a les eleccions defensant-lo. Que no es presentin a les eleccions dient que són independentistes, que volen fer la independència, que pretenen convertir Catalunya en estat català lliure, sobirà, independent, i llavors
que practiquin el processisme, és a dir, l'encaix amb Espanya, és a dir, la dependència absoluta econòmica, política, lingüística i social de Catalunya sota Espanya. El problema és que estan desenvolupant una política absolutament il·legítima, antidemocràtica. Ells han promès unes coses en campanya electoral des de fa una dècada que mai han complert. I en les últimes eleccions van demanar a la gent que els votés per reforçar la independència del país, per traçar el camí de la independència. I això és justament el que converteix el sindicat de la rendició, el catalanisme de sempre, l'autonomisme loser de sempre, el processisme, en un moviment polític il·legítim, en un moviment polític que hauria de ser, diguem-ne, absolutament defenestrat a les urnes per l'independentisme social. Perquè és un procés polític basat en xantatges, basat en mentides, basat en eufemismes absolutament falsos. És legítim que es presentin a les eleccions el Sindicat de la Rendició, Esquerra Republicana, el PDeCAT, Junts per Catalunya, les CUP, amb un projecte d'encaix de Catalunya dins d'Espanya. El que no és legítim és que practiquin una política autonomista absolutament perdedora, d'encaix, de rendició davant de l'estat dels espanyols amb 2 milions de vots independentistes a la butxaca. El projecte processista, de fet, es basa i es pot comprovar amb cada idea que posen sobre la taula, amb cada tuit que fan, amb cada post al Facebook, amb cada entrevista que fan, amb cada article que publiquen, amb cada declaració institucional que fan, es basa en 3 conceptes bàsics. Primer és la desnaturalització absoluta de la nació. És a dir, convertir la nació catalana en un no-res, sense identitat, sense cultura, sense història, sense valors propis, sense cap arrel històrica, que pugui lligar els seus ciutadans amb una realitat nacional. La desnaturalització de la nació catalana és un objectiu clar i principal del Sindicat de la Rendició. Ho ha sigut durant molt de temps i portem una dècada apretant l'accelerador en aquest sentit. Ho veiem amb les declaracions dels líders d'Esquerra Republicana, els líders convergents i dels líders de la CUP. Sempre intentant desnaturalitzar la nació, intentant pervertir el missatge nacionalista, convertir-lo sempre en una etiqueta ultradretana o feixista xenòfoba. Sempre intenten desnaturalitzar els missatges que converteixen la llengua, la cultura, els valors catalans, el fet nacional en una realitat tangible i factible, en una qüestió, unes etiquetes, en un món d'etiquetes absolutament pervers. És el que intenten, desnaturalitzar la nació. També s'esforcen amb un afany imparable per fer desaparèixer la llengua catalana, per trinxar la llengua catalana de Catalunya. Per convertir Catalunya en una nació desnaturalitzada, la mort de la llengua és essencial. I aquesta forma part d'un dels eixos principals de la lluita processista. Desnaturalitzar la nació, matar la llengua i folcloritzar la cultura. Aquest també és un eix bàsicament en el que treballen també de manera aferrissada. Folcloritzar la cultura, convertir-la en una cosa absolutament residual, sense importància, cooptada, absolutament subvencionada pel Sindicat de la Rendició i els seus acòlits, convertint la cultura en petits espais subvencionats de protointel·lectuals que intenten revertir tota la cultura, tota la història, tot el llaç històric cultural dels eixos bàsics de referència de la nació catalana. Intenten subvertir-la, intenten canviar-la, intenten desnaturalitzar-la i matar-la. Per tant, la nació, la llengua, la cultura són els seus eixos principals. El que intenten amb això és tenir el recolzament de cada vegada més espanyols dins de Catalunya per formalitzar aquest pacte perdedor, ruïnós de Catalunya dins d'Espanya, reforçant el seu projecte autonòmic, autonomista i autonomitzador. Aquest realment és el projecte del processisme. El processisme és un moviment absolutament antagònic al moviment independentista. És un moviment que perverteix tot el que toca i el que diu, cada idea que gasta, cada paraula que utilitza és en contra de la independència del país i de la nació. Per tant, és un projecte que busca la dependència del país i la destrucció pròpia de la nació catalana per encaixar-la com a, diguem-ne, ruïna fumejant dins del projecte d'anorreació de pobles que és l'estat espanyol. Si no s'entén la diferència entre el processisme i l'independentisme,
no es pot entendre quina és, diguem-ne, l'actualitat política a Catalunya. No es pot entendre quin és el fil que porta totes les idees que desenvolupa el processisme des de tots els seus mitjans públics i concertats. No es pot entendre la realitat del pacte que està a punt d'efectuar-se entre el processisme i l'espanyolisme. No es pot entendre quines són les declaracions que fa Joan Tardà, Marta Rovira, Carles Puigdemont, fins i tot els líders de les CUP, de cara a l'encaix de la realitat entre el que està fent el processisme i el que faria l'independentisme. L'independentisme, per exemple, reforçaria l'educació, reforçaria la llengua, blindaria els eixos nacionals, culturals i de valors del país i mai a la vida pactaria amb l'estat dels espanyols. Ja res més, mai més, enlloc. I el que faria l'independentisme és clarament posar sobre la taula el valor vinculant i democràtic pur del resultat vinculant del 1 d'octubre. Fixeu-vos que el processisme fa just el contrari. Mata el 1 d'octubre, mata el resultat vinculant, l'oblida, l'intenta folcloritzar, intenta que posem una manta de fum sobre el 1 d'octubre i que ens en oblidem. Pacta amb Espanya, mata l'autodeterminació, mata la declaració d'independència, no fa res al Parlament en cap direcció independentista. Se'n fot de la llengua, se'n fot del nacionalisme, el titlla de xenòfob i feixista. Tot això, tot aquest moviment, en realitat, és en aquella frase d'aquell ministre espanyol que és espanyolitzar els nens catalans. D'alguna manera el processisme el que intenta és espanyolitzar-nos a tots dins d'un marc mental autonomista, loser i perdedor, destructor de la nació catalana. És impossible llegir la realitat política catalana sense entendre aquest eix, diguem-ne, dispar entre el processisme i l'independentisme. El que viurem en els pròxims anys a Catalunya no és una guerra entre l'estat dels espanyols i els independentistes catalans. És una guerra entre el processisme, de fet, d'arrel bàsicament espanyola, i l'independentisme. L'independentisme seguirà posant sobre la taula l'autodeterminació, la defensa de la llengua, la cultura, els valors catalans, la vigència del resultat del 1 d'octubre, la capacitat de decisions unilaterals que són les úniques que pot prendre un poble que es vol autodeterminar i que mai pot caure en el parany espanyol d'intentar pactar l'autodeterminació. És just el contrari que farà el processisme. El processisme dirà que l'autodeterminació es pacta. L'autodeterminació no es pacta. Que es pacta amb l'estat dels espanyols. Els espanyols mai respecten cap pacte. Que el millor per Catalunya és un pacte d'encaix econòmic, de competencial, amb l'estat dels espanyols, quan sabem que això sempre comporta la ruïna cultural, econòmica i política del país. El processisme és un projecte de submissió de Catalunya sota Espanya. L'independentisme és un projecte de llibertat de Catalunya fent el seu país lliure, sobirà i independent. La guerra que viurem en els pròxims anys, en els pròxims mesos, els pròxims anys, i el Parlament que tindrem en els pròxims anys es reflexarà aquesta lluita entre l'independentisme que hi pugui haver a Catalunya i el processisme que hi pugui haver a Catalunya encara durant els pròxims temps. Per tant, l'enigma segurament és veure quantes persones seran capaces d'entendre la diferència entre el processisme, aquest projecte d'encaix i submissió de Catalunya dins d'Espanya, sota Espanya, i aquest projecte independentista que vol deslliurar-se d'aquest jou espanyol i convertir la nació catalana en un estat lliure, sobirà i independent. Visca Catalunya lliure!